13 de gener es va publicar la nova llei de treball a distància, o teletreball, com la coneixem comúment. Hi ha un plaç de 3 mesos per posar-la en pràctica des del dia de la seva publicació. Els temes més importants són els següents. Les empreses que tinguin treballadors treballant a distància per al motiu de la pandèmia del Covid no estan incloses dintre de la nova llei de treball a distància. Poden haver empreses que ja tinguessin un contingut signat amb els treballadors de treball a distància. Es tenen que adequar a la nova llei. Per tant, aquests contractes que tenia ja no serveixen. Què entenem per teletreball? Quan treballa el 30% o més de la seva jornada laboral fora del centre de treball. Queden exclosos els treballs personalitzats i també els treballs que durant un dia a la setmana es facin la seva jornada des de casa. El treball a distància és voluntari per part del treballador i sempre té que haver un acord per escrit. Al mateix temps, és reversible el treball a distància tant per l'empresa com pel treballador i, per tant, poder tornar a treballar al centre de treball. El passat 7 de gener, Gremicat va enviar un news als seus clients informant d'aquesta nova llei de treball a distància. La podeu veure a la nostra pàgina web a l'apartat de notícies. Si voleu assessorament, truqueu a Gremicat i l'àrea jurídica us assessorarà degudament. A Gremicat, escoltem i avancem amb els nostres clients.